Jordi Ballart s'ha donat de baixa del PSC i deixa l'alcaldia de l'Ajuntament de Terrassa. Ho ha fet públic en una compareixença al Saló de Plens. Ballart ha criticat amb duresa el seu partit. Diu que no comparteix la postura que ha adoptat el PSC en el procés independentista, però que això només ha estat la gota que ha fet vessar el got. Esgrimeix falta de suport en qüestions estratègiques de ciutat, com en el procés de municipalització de l'aigua. He convocat aquesta compareixença per informar-vos que m'acabo de donar de baixa del PSC com a militant, i com a conseqüència lògica i ètica, avui renuncio a l'alcaldia de Terrassa. He pres la decisió per coherència, per dignitat i per no voler seguir formant part d'un partit que ja fa temps que m'ha deixat de representar. Fa temps que les direccions del PSOE i del PSC s'han independitzat dels militants i dels seus compromisos. Han decidit clarament recolzar Rajoy i el PP, abandonant aquell no a Rajoy que ens va donar tanta esperança fa uns mesos quan es van celebrar les primàries al PSOE. Els partits actuals, la majoria, estan degradant la democràcia. N'estic absolutament convençut, cal canviar els partits polítics. I cal fer-ho amb urgència perquè ens hi juguem el futur de la nostra democràcia, el nostre model de societat, de benestar i els ideals i els valors del socialisme i de les esquerres. Ho he constatat personalment, per exemple, amb el debat sobre la gestió pública de l'aigua a Terrassa. El meu partit a nivell nacional no ha estat al meu costat. He acabat per admetre, i ho faig amb molt dolor i amb molta emoció, que en els darrers temps el PSC ha anat perdent la S de socialistes i la C de Catalunya. El PSC ha renunciat a representar la pluralitat del país, pendents només dels resultats electorals i de les enquestes i de conservar petites parcel·les de poder. No sóc ni el primer que marxa ni seré l'últim, i no me n'alegro gens ni mica, la veritat és que em fa molta pena. No he estat recolzat ni comprès i m'he exposat a pressions molt fortes que m'han fet adonar-me de la connivència del meu partit amb certs poders i lobbies econòmics. Aquest, juntament amb la lluita que he tingut amb els bancs per garantir el dret a l'habitatge per tothom, han estat els grans motius que he arrossegat els darrers mesos fins avui. He estat, sóc i seguiré sent sempre socialista, federalista i catalanista. I justament per això no puc continuar al PSC, perquè crec que ja no representa aquests ideals. Crec fermament en una Espanya plurinacional, una nació de nacions, i defensaré sempre un referèndum legal i acordat per donar una sortida democràtica a la situació que estem vivint. Uns diuen que sóc independentista i d'altres diuen que sóc unionista. No sóc ni una cosa ni l'altra. Com deia Joan Reventós, som socialistes, catalanistes i europeistes per les mateixes raons. He estat valent, valentia que em porta avui fins aquí. Aquest és el meu preu de la valentia. La meva renúncia obre una nova etapa política a la ciutat en la qual seguiré treballant al servei de Terrassa i lluitant pels meus ideals. Per acabar, Ballart ha fet un repàs a les fites aconseguides durant els 5 anys que ha estat alcalde. Ha destacat la municipalització de l'aigua, la lluita pel dret a l'habitatge i contra la pobresa energètica, una acció de govern que ha remarcat ha estat impecablement d'esquerres. Ballart ja no assistirà al ple ordinari d'aquest divendres, sessió que presidirà el primer tinent d'alcalde, Alfredo Vega, que assumirà en funcions l'alcaldia. Una sessió extraordinària serà la que haurà d'escollir un nou alcalde.